Bon dia, estem així a la Falla Espanyoleto, com podeu veure, estem a la Fallera Major i la Fallera Major Infantil, Isabel, Marina i Carolina. I què ens podries dir per a aquestes falles, Isabel? Bé, primer de tot, que s'animeu tots a vindre a plantar, perquè estiguem en ello encara, queda molta feina i esta nit necessitem a tots els fallers així al peu de la falla per a fer una bona planta. I res, animar-vos a tots a disfrutar de les falles i ho passarem molt bé com fent tots els anys així en la falla Espanyoleto. Bueno, ara per a despedir-nos un crit de guerra, no? Home, el que fem sempre. 1, 2, 3, amunt!